Al Camp de Tarragona, unes 500 persones a l'any acudeixen al CAS, al Centre de Drogodependències, per tractar la seva addicció a l'alcohol. Aquesta és només alguna de les xifres que hem conegut arrel del 30è aniversari d'aquest servei públic a la ciutat. Els pacients que acudeixen al CAS reben un tractament integral i personalitzat, tenint en compte en quina substància es té l'addicció. Arriba la primavera i amb ella les al·lèrgies. El pol·len dels arbres i les plantes afecta un gruix important de la població, sensible a aquestes partícules. En especial, el del pi i el del plataner. Registra una punta de les més fortes de les últimes dues dècades. Els experts demanen que en casos de sentir picor o tenir estornuts es vagi a l'especialista. La creació de la línia ferroviària que unia Tarragona amb Barcelona per Martorell va revolucionar el trànsit tant de persones com de mercaderies. D'això fa 150 anys i al llarg d'aquest mes es duen a terme diferents actes per celebrar l'efemèride. Els aficionats a les tradicions taurines de les Terres de l'Ebre volen que el govern blindi les diverses modalitats de festes on el bou centra les celebracions. Reclamen solucions per al bou a la mar o l'autorització per fer temptejos en públic. Segons el seu punt de vista, les persones que lluiten en pro de no continuar amb aquestes festes no respecten la llibertat quan demanen la fi d'aquest tipus d'actes. El Centre de Drogodependències de Tarragona va atendre l'any passat un miler de persones, la meitat d'aquestes per problemes amb l'alcohol. Es tracta d'una addicció que afecta aquelles persones que es troben entre els 40 i els 60 anys. I aquest patró es repeteix a la seixantena de centres d'aquest tipus que hi ha distribuïts arreu de Catalunya i que ofereixen entrada lliure a aquelles persones que consumeixen amb addicció qualsevol tipus de substància. Benvinguts. Amb aquest reportatge nosaltres comencem. Arrenca la setmana del Camp de Tarragona, el programa que els apropa tota l'actualitat a casa nostra des d'un altre punt de vista. Aquest és el CAS Tarragona, el Centre d'Atenció i Seguiment a les Drogodependències, que aquest 2015 compleix 30 anys des de la seva posada en funcionament. Aquest servei atén els pacients addictes al consum de qualsevol substància. Als CAS se'ls ofereix un tractament integral adaptat a cada persona i treballen professionals del camp de la medicina, la psicologia, la infermeria i el treball social. El que es fa és, en una primera visita, a través de la informació que li demanem, doncs ja se dissenya un pla terapèutic individualitzat a les necessitats de la persona. Aquest tractament individual, dissenyat especialment per cada pacient, és un dels aspectes que més valoren les persones que han passat pel CAS. Asseguren que les seves històries vitals van fer un gir després de conèixer els professionals que els van ajudar a deixar les drogues. El servei fantàstic. O sigui, aquí, realment, jo quan hi vaig anar, em vaig trobar... Bueno, estava fosc, vale? Llavors, quan vaig entrar, hòstia, el fet de trobar a la psicòloga i al doctor i parlar de coses que no parles absolutament amb ningú, és una descàrrega. Quan depens d'una substància, és igual la que sigui. Sigui tabac, sigui alcohol, sigui marihuana, sigui cocaïna, sigui heroïna, és igual. Quan depens d'això, no ets ningú, no ets tu. I allí el que vas a trobar és a tu mateix, si tu vols, evidentment. Vaig tindre una molt bona acollida per part dels professionals i un seguiment bastant progressiu de la meva patologia. No? En poc temps vaig estar molt malament, de fer ingressos a la Pere Mata en estat de crisi a no fer cap ingrés fa un munt d'anys. O sigui, això com persona que també te sents bé, tens ganes de fer més coses, o sigui, poquet a poquet vas millorant la teva vida. Aquest és un dels grans objectius del CAS, millorar la qualitat i esperança de vida d'aquella població que té problemes relacionats amb l'ús de drogues. Les xifres, però, del consum de substàncies nocives per la salut en la societat fa que sigui necessari un replantejament d'alguns conceptes, com ara el del consum de l'alcohol. Aquesta és una de les principals qüestions que més preocupen els professionals del sector. L'addicció a l'alcohol lidera la demanda de tractament. El 80% de la població consumeix alcohol, per tant és un consum generalitzat, per dir d'alguna forma. Pensem, es calcula que a Europa, Espanya i Catalunya, hi ha un 5% de la població que podríem catalogar-la com a pacient alcohòlica, un 4% d'homes i un 1% dones. I per tant, un dels nostres objectius és tractar aquestes persones, perquè també vull aprofitar per dir que hi ha solució per fer front a aquest tema. Per tant, podríem dir que alcohol, tabac i cànnabis són les substàncies més consumides i molt més lluny que deia cocaïna, drogues sintètiques,
i encara molt més lluny l'heroïna. El que destaquen els dos darrers anys en el cas Tarragona és el repunt del consum d'heroïna. El consum d'aquesta droga va prendre molta força als anys 80 i 90, però d'aleshores ençà els nivells han anat disminuint de forma general. Els experts asseguren que el mercat de les drogues és dinàmic i canviant i que són diversos els factors que fan que existeixin aquests pics puntuals de consum. Perquè la gent també potser ara va més a l'econòmic, no? L'heroïna ara és més econòmica que la cocaïna. I també, suposo, pel mercat internacional, que és el que presenta, el que hi ha més oferta. Doncs potser aquí hi ha més oferta, però és una hipòtesi, vull dir, no ho podem generalitzar. Això significa més volum de treball, molt més volum de treball, perquè els pacients que estan amb metadona, de veritat és que genera molta feina, perquè són un percentatge d'ells, no tots ells, evident, perquè molts ja estan normalitzats, recollint la metadona a la farmàcia, tenen una vida social com la teva i la meva, però n'hi ha d'altres que són molt demandants, que estan molt cronificats i que això és el que precisament ara aquests últims anys ens estem replantejant de com intervenir amb aquests pacients que han quedat així una mica estancats amb aquest servei. Els tractaments mèdics, les teràpies de grup i el suport de la família són els pilars sobre els quals es recolzen els pacients. Les persones que lluiten per sortir del pou de les drogues no només demostren la seva força de voluntat intentant superar la seva addicció, sinó que també demostren valentia per fer front a l'estigmatització social a la qual sovint es veuen sotmesos. Són mal donats, no?, a posar-hi etiquetes de mira, drogadicto i tarao. Les dues coses, no? Arriba un moment a la taula amb el tractament que pots tirar cap al davant. Pots tirar cap al davant i no és fàcil, evidentment, tens que posar de la teva part, molt de la teva part. O sigui, això no és que et prens una pastilleta i ja està curat, no? Tens que posar la teva voluntat, però molt bé. La veritat és que a mi em va anar molt bé. Te fan veure la realitat. I potser això és el que et fa deixar la substància o el tema, i et diuen el que hi ha, és que no hi ha més. Llavors tu o t'hi agafes o no t'hi agafes. Aquests són dos testimonis de persones, les quals el seu pas pel cas ha representat tirar endavant amb la seva vida. Anualment, el cas Tarragona té uns 1.000 pacients, 700 dels quals inicien un tractament. D'aquests, gairebé la meitat hi acudeixen per alcoholisme. El subdirector general de drogodependències de l'Agència de Salut Pública de Catalunya alerta que cal canviar la cultura en la que s'associa l'oci i la festa a una ingesta desmesurada d'alcohol i assegura que és molt necessari fer pedagogia d'això en diferents àmbits socials. També posa l'atenció a les noves formes de drogues sintètiques que s'introdueixen fàcilment per internet. Per totes les persones atrapades en les xarxes de l'addicció, el missatge és esperançador i ben clar. Qualsevol persona que tingui un problema, que vagi al cas, que hi vagi el més aviat possible i que l'atendran acuradament i de forma professional, i que sortir-se del problema de les drogues, no dic que sigui fàcil, però és possible i ho hem vist en tots aquests anys. Per tant, encoratjar la gent que quan té un problema ho consulti amb un professional. Amb l'arribada de la primavera arriben també les al·lèrgies respiratòries. A Catalunya hi ha 1,5 milions de persones que les pateixen. El pol·len del xiprer i també les plantes silvestres són les que més casos d'al·lèrgies provoquen al Camp de Tarragona. Enguany, però, el pi i també l'arbre plataner han registrat els nivells de pol·linització més alts dels últims 20 anys. És per això que els professionals sanitaris recomanen a totes les persones que pateixen problemes respiratoris o esternuts es dirigeixin a un especialista. Una prova mèdica per saber a què tenim al·lèrgia. Aquest és un gest que a partir de la primavera es realitza amb més freqüència de l'habitual. I és que amb l'arribada del bon temps, molts arbres, plantes i herbes comencen la floració amb la conseqüent aparició del pol·len. Davant d'aquesta situació, moltes persones decideixen fer aquest test per esbrinar a què tenen al·lèrgia. Porque me dan normalmente tengo mucha asma y últimamente los sprays no me hacían casi nada. Entonces la doctora mía de cabecera me aconsejó, bueno, que me hiciera estas pruebas, a ver si es por alguna razón de alergia o algo. La tos, el picor o els esternuts són alguns dels símptomes de les al·lèrgies respiratòries. Una de les franges d'edat que pateix més la pol·linització dels arbres és la gent jove. És el cas d'aquest grup d'amics que cada un, d'una manera particular, té algun tipus d'al·lèrgia. El més crític que tinc és que tinc una al·lèrgia, que és, bueno, suposo que és de les més comunes, sobretot als olivers, als pins, a les males herbes, i és una al·lèrgia de patir molt. Jo m'aixeco cada matí
i durant tot el matí potser faig 15 estornuts, 12 estornuts a mitja. I la veritat és que és força pesada. Tot l'any sí que també hi ha moments del dia que ho noto més i coses així, però no per èpoques, doncs ara la primavera, que hagi de tenir-ne més. El que passa que potser sí que és el que et dic, noto com que estornudo més, però ja no sé si és més psicològic o què és. No, jo ho tinc durant tot l'any. Per una altra banda, es desconeix quan pot sorgir l'al·lèrgia respiratòria. De vegades només apareix en símptomes lleus com a la primavera, però en d'altres ocasions necessita un tractament, com és el cas dels àcars. Aquest any en especial noto pues, alguns dies, no cada dia, doncs, que em pica el paladar, que estornudo molt cada dia, una mica de picor d'ulls, i llavors jo generalment mai havia tingut aquest tipus de reaccions o al·lèrgies a la primavera, no? I aquest any m'ho he notat molt. Que em van dir al metge quan vaig anar a l'al·lergiòleg era que em mirés de fer alguna cosa per poder millorar aquesta al·lèrgia als àcars. I llavors em van dir que em vacunés. I llavors cada mes em vacuno un cop al mes i ara sí que he notat el canvi de que ja no tinc tants estornuts, no em piquen els ulls, no em pica la gola i he millorat molt. I amb el xiprer doncs, sí que és una cosa que sempre tinc, perquè no hi ha cap vacuna per poder remediar-ho. Llavors són uns 3 mesos que floreix. Precisament un dels arbres que dona més problemes al·lèrgics és el xiprer. Enguany ha patit un retard de pol·linització. Sempre tenim pol·len de xiprer a començaments de febrer. Aquest any no n'hem tingut, n'hem tingut molt poc. I ha començat molt bruscament al març. I molt bruscament amb uns nivells molt més alts que els 2 o 3 últims anys. Però ha durat poc temps, ha durat un mes. Les plantes silvestres com les parietàries o les gramínies també provoquen força al·lèrgia a la nostra zona. Per una altra banda, el pi i l'arbre plataner, dos arbres molt presents a la ciutat de Reus, han registrat els nivells de pol·linització més alts dels últims 20 anys. Malgrat això, no són els que causen més molèsties. La gent sí pensa que és un dels arbres que més al·lèrgia dona perquè és molt cridaner, que és el plàtan d'ombra, i aquest arbre ha passat com amb el xiprer. Ha començat a florir més tard de l'habitual, només floreix un mes i mig, entre el març i l'abril. Al març no n'hi ha hagut pràcticament pol·len, però ara al mes d'abril ens trobem que hi ha molt de pol·len. El pi, que és un altre dels arbres que la gent sempre diu que sí té al·lèrgia, és un arbre que és molt cridaner perquè el pol·len del pi és groc i taca tot el terra de groc i es veu molta cosa, no? I fa al·lèrgia a molt poca gent. És un arbre que és molt excepcional la persona que té realment al·lèrgia per aquest arbre. Sí que és veritat que tenim uns nivells molt més alts de pi, però que en realitat facin problemes a la gent, hi ha molt poca gent. Els professionals sanitaris expliquen que les al·lèrgies estan presents durant tot l'any i que moltes persones ho confonen amb un refredat. Aquell que té problemes del nas i dels ulls i li piquen molt i és la primavera, pensa que té una al·lèrgia. Però aquell que ho té en una altra època, o potser té un problema més d'asma, que l'asma és igualment en causa d'al·lèrgia causat per l'al·lèrgia, que no la rinitis, potser no hi cau tant i no consulta tant. No? Per aquest motiu, les autoritats sanitàries recorden els consells bàsics per als al·lèrgics i recomanen visitar un especialista si apareixen símptomes com la tos, picor o esternuts. Diverses plaques de les estacions de tren recorden que ara fa 150 anys un tren va fer per primera vegada el trajecte Tarragona-Barcelona a través de la línia de Martorell. Ara fa uns dies, un tren especial per a l'ocasió va fer el mateix trajecte, el mateix recorregut, passant per unes poblacions que van veure com la nova connexió canviava el seu dia a dia. L'ambient de l'estació de tren de Tarragona s'altera per complet. Les dependències es converteixen en una gran festa per celebrar els 150 anys de la línia de ferrocarril de Tarragona-Martorell, un tren commemoratiu que va recórrer l'antiga línia de tren que unia les dues poblacions. Han passat dels comandaments mecànics als comandaments elèctrics, dels comandaments elèctrics als comandaments informàtics, i l'empresa ha anat reciclant el personal. Pràcticament no ho hem notat. Sí, ho hem notat les millores en qualitat de vida. Abans el treball era molt més penós del que és ara. Ara físicament ha desaparegut la penositat pràcticament al ferrocarril. Bé, la construcció del ferrocarril va significar un canvi important a tota la part baixa de la ciutat
I també hi va haver un cert conflicte entre ferrocarril i port. El port en aquells moments estava en construcció, pensem que en aquells moments està en construcció, el port utilitza tota la pedra de les pedreres que hi ha aquí al voltant. Quan se va construir el ferrocarril, inclús hi va haver un cert conflicte de competències entre si destorbava o no destorbava. Sembla que la història es repeteix. Avui en dia tornem a estar una miqueta amb que el ferrocarril, d'alguna manera, sembla que com si sigui una barrera entre la ciutat i el mar. En aquella època va passar el mateix amb el port. L'Escola de Música de Tarragona toca una peça composada especialment per aquest aniversari pel músic Carles Sanz. Una placa recorda ara una línia que va suposar el desenvolupament de l'economia del Penedès i el Tarragonès, on les empreses van poder gaudir de nous camins de negocis i exportació. Els sectors vitivinícola i agrari van ser dels més beneficiats, ja que de cop i volta tenien accés als ports de Barcelona i Tarragona. Ha sigut una línia que va unir dues capitals catalanes, va unir Tarragona amb Barcelona l'any 1865. Què va representar? Doncs va representar que els pobles per on passava el comerç va augmentar. D'acord? Per exemple, Vilafranca mateix, que era el sector vitivinícola, doncs tot el que és el vi, el transport del vi, es va fer per ferrocarril. Molt baixava al port de Tarragona per poder embarcar amb els vaixells i molt de transport de vi també anava cap a Barcelona i França per poder travessar la frontera. Aquest ferrocarril va donar un impuls a l'economia de la ciutat i de la comarca molt gran. Van passar de les carretes i els traginers a un medi de transport ràpid, eficaç i barat. Els viatgers pugen al tren per aturar-se a cadascuna de les estacions. La intenció dels organitzadors era poder fer aquest recorregut amb un tren de vapor recuperat del Museu del Ferrocarril de Catalunya, però per qüestions de seguretat van decidir pujar en aquest comboi, el més modern que pot circular actualment per les nostres vies. Quan vaig entrar al ferrocarril encara feien servir el morse, i això ha canviat, eh? Del morse al telèfon mòbil hem canviat bastant. Fèiem servir fanals de carbur i d'oli, avui això ja és impensable, i bueno, ha canviat. Ha canviat perquè en 40 anys ha canviat tot. Al llarg dels més de 70 quilòmetres de la nova línia, en un inici només hi circulaven dos trens diaris, amb locomotora de vapor cap a Martorell i dos altres cap a Tarragona. El mateix estiu de 1865 va incrementar-se tímidament la freqüència. Jo crec que per allà on va passar el tren, les poblacions van anar creixent. Per què? Perquè tenien un mitjà de comunicació, cosa que, esclar, els altres pobles que no hi arribava el tren potser es van quedar més aturats a l'hora de créixer en quant a població. Més o menys l'evolució del ferrocarril ha sigut un transport, i que avui dia és un transport còmode, ràpid, net, sobretot molt net per quan abans era el tema del carbó, i ha significat un bon canvi. De Tarragona, la propera parada, Altafulla. El rep l'alcalde Fèlix Alonso. La següent, Torredembarra. Enric Grangel, acompanyat d'altres companys de consistori, espera la comitiva a l'estació, que ben aviat canviarà de cara. Per posar en valor la importància d'aquest tren s'organitzen diferents activitats. A Tarragona, una exposició apropa al públic l'ambient ferroviari de finals del segle XIX i la importància del ferrocarril a la ciutat. Peces, eines, màquines i una maqueta que reprodueix les instal·lacions ferroviàries de la comarca. Es podrà visitar fins al 12 de juliol. S'han anat recollint peces que s'estaven quedant abandonades pràcticament en moltes de les estacions, tant de Tarragona com d'altres llocs. Aquí, aquest mateix, això és un departament de segona classe d'un cotxe de viatgers. Avui és difícil realment veure'ls. I la resta de peces que hi ha aquí, doncs hi ha peces de principis del segle XX, peces dels anys 50... Vull dir, han recollit tota una sèrie de peces que estan repartides per àmbits. Vull dir, hi ha peces d'infraestructura, vies, comunicacions, senyals, i tot l'apartat dels viatgers, que potser és el més conegut del públic, clar, el que la gent gran va veure fa 30, 40, 50 anys. A més, s'ha editat el llibre 150 anys del ferrocarril de Tarragona a Martorell, 1865-2015, que recopila tota la història d'aquesta línia. Els defensors dels actes amb bous de les Terres de l'Ebre han demostrat el seu poder de convocatòria fa uns dies a Amposta. Els taurins se senten ara forts per exigir mesures al govern per blindar modalitats com, per exemple, el bou embolat, i també reclamen solucions pel bou a la mar.
consideren que els animalistes no respecten la llibertat quan demanen la fi d'aquest tipus d'actes. Amb aquest reportatge nosaltres posem el punt i final a la setmana del Camp de Tarragona. Ens tornem a trobar aquí a la mateixa hora, la propera setmana. Adéu-siau. Multitudinària manifestació diumenge a Amposta. Milers de persones van omplir els principals carrers de la ciutat a favor dels bous. En el que va ser una jornada lúdico-festiva, els taurins ebrencs van reclamar respecte i llibertat per la tradició taurina a les Terres de l'Ebre. Home, doncs les nostres arrels, nostres sentiments, primer que res, no? Primer que res és el principal, no? I defensar el que nosaltres volem. Bueno, tot el que fa bous ens ho volen acotar tot, no? Ens ho volen prohibir tot. Van començar per les corrides, llavors a les tientes d'Alfara, que és el dominicà que nosaltres estem més reivindicant, no? Les nostres tradicions, però bueno, van anar per tot, el bo embolat, bo capllaçat, els correbous, al final no ens deixaran fer bous a cap lloc. Els taurins ebrencs es consideren castigats per l'opinió pública i assenyalats pels animalistes. Més de 50 penyes taurines van fer sentir la seva veu en una manifestació sense precedents. Només fa falta veure la gent que aquí. Som ja milers de persones, per tant, la gent ha respost. L'agrupació de penyes ja creu que la manifestació ha sigut un èxit, passa el que passa després, per tant, molt contents. I s'està veient un carrer ple de gent, una jornada de reivindicació, reivindicar la nostra festa, la nostra cultura i la nostra tradició, que és el que toca avui. Unes 10.000 persones, segons l'organització, 5.000, segons fonts policials, van recórrer els principals carrers de la capital del Montsià. Sota el lema «Sí als bous», la marxa va arrencar del pavelló Firal i va continuar per l'avinguda de la Ràpita fins a la plaça de l'Ajuntament. Els taurins ebrencs van demanar solucions immediates per a la celebració dels bous a la mar que es fan a les cases d'Alcanar i que han quedat en un buit legal dins la llei dels correbous i una defensa clara de les modalitats de bou capllaçat i embolat. De guerra no volem lluit, nosaltres volem pau i democràcia, no? I que ens deixin fer el que nosaltres volem. No volem res més, el que volem és poder fer els bous i poder fer el que nosaltres volem, no? Que no fem mal a ningú. La multitudinària manifestació va servir també per exigir una solució ràpida davant la prohibició de les temptes en presència de públic, una activitat pròpia de les ramaderies i que està afectant greument la població d'Alfara de Carles, on dues ramaderies han patit la prohibició de fer-les. Sí, bueno, des de luego que Alfara és un dels llocs que fa més anys que hi ha bous, que convivim en tres ganaderies, que el poble ho viu molt, el món del bou. I han viscut, no?, i han viscut del bou a Alfara. I que ara no podrem perquè ens estan prohibint les tientes, ens estan prohibint les explotacions ramaderes, ens estan... que no poden fer les seves activitats, i no poden fer les activitats, hauran de plegar i marxar. Les ganaderies, hi ha una que va haver de plegar, l'altra està aguantant sota mínims, i que no pugui fer la seva activitat i donar a conèixer la seva activitat que fa tots els dies a la gent del públic, que és això que ens donava una mica de recursos, ens donava llocs de treball, ens donava afluència de turistes al poble, que ja no només a la ganaderia, que visitaven el poble, visitaven els altres bars, visitaven els establiments i deixaven negoci al poble, que tot això ens ho han tallat. Ens estan fotent a la ruïna, a la mala cara, i damunt això és una vergonya pel país. Al moment que estem de crisi, que encara ens tallen les fonts d'ingressos que tenim, encara ens tallen els mateixos que governen. L'alcalde d'Amposta, Manel Ferrer, també va demanar que la tradició taurina continuï a les Terres de l'Ebre. Aquesta manifestació, que com veiem hi ha moltíssima gent, el que vol és traslladar els sentiments que tenim per les nostres tradicions. No hem de reivindicar res, el que volem és defensar una tradició tan nostra com és poder fer els correbous. Que ens deixen fer els correbous a les Terres de l'Ebre com tota la vida s'han fet. En definitiva, no reivindiquem res, defensem una cosa que és molt nostra. És que no té cap sentit, i menys a través de l'aprovació de la llei de protecció dels animals, queda totalment blindat els correbous de les Terres de l'Ebre. I per tant, aquí l'únic que venim a fer, no reivindiquem res. Venim a defensar aquesta tradició i que, a més, la tenim totalment coberta des d'un punt de vista legal, però aquí no defensem la part jurídica, defensem els sentiments, el sentiment que les Terres de l'Ebre volem continuar fent correbous com tota la vida hem fet aquí a la nostra terra. Amposta acull aquesta manifestació perquè és la ciutat de totes les Terres de l'Ebre, és bovera per excel·lència, és la ciutat on se fan més activitats i, per tant, abans m'han preguntat l'alcalde d'Amposta al davant, per supost que sí. Si a Amposta fem tants de número de bous, l'alcalde té que estar en defensa al costat de l'associació de les penyes, de les comissions i de tota la gent que s'estimen els bous. Els taurins ebrencs també van tornar a demanar que la festa dels bous sigui declarada com a element festiu i patrimonial d'interès nacional.